crec que és important que hi ha, perquè hi ha diputats que siguin alcaldes de poble petit. Això és molt bo per als pobles i per a les zones rurals, i és molt bo també pel Parlament, perquè portes una visió que normalment no és la que és predominant al Parlament de Catalunya. El fet de que un diputat al Parlament també sigui alcalde ha sonat, primer, que estem acostumats a prometre poc i a complir molt. I després aquesta visió de quan hi ha una gran ocurrència o un estudi humà que de fer una llei, nosaltres, més de dir, ostres, tirem-la endavant, sempre pensem en quina aplicació pràctica tindrà aquesta llei i quines conseqüències tindrà per la ciutadania o pels ajuntaments. I a vegades aquest fre provoca que entrem esmenes que milloren el text, perquè justament sabem que després ens ho trobarem a l'altra institució que representem. Jo crec que els ajuntaments vivim la realitat del país i del territori, per tant, fem polítiques molt, tocant la realitat. A vegades, què passa al Parlament? I no dic el Parlament o parlaments, que depèn de qui hi va, conceptualment, teòricament, està molt bé, però quan ha d'aterrar és quan les coses dius, però això es desengruna, no té sentit. Aquest lligam entre política municipal, no, experiència política municipal aportada al Parlament, jo crec que al final és el que té sentit. Hi ha dues lleis que han quedat al tinter a conseqüència de la convocatòria d'eleccions, que és la llei de l'Estatut del Municipi Rural, que al final és adaptar les lleis al territori, no? Que no ens medeixin a tots amb la mateixa vara, i després la llei, en el cas del Pirineu, no? La llei de muntanya, que ja hauria d'estar aprovada i que és molt necessària. Però es tracta de que la Generalitat sigui capaç de poder recaptar aquells impostos que ens pertoquen com a ciutadans i que finalment aquests impostos repercuteixin, evidentment, doncs, en els municipis, que som els que tenim el dia a dia i que gestionem moltes de les polítiques que afecten els ciutadans i els nostres veïns i veïnes. Per tant, aquest és un element, jo crec, essencial. A més, tinguem en compte que la població en aquests moments del país ha crescut moltíssim en poc temps, i el finançament continua sent el mateix o poc més del que hi havia en aquest mateix període. Hi ha molts temes que es podria donar més pes, lògicament la governança dels propis ajuntaments, en tot el que fa referència al tracte que es fa en tots els plans d'obres i tot el tema este, i en la direcció, i hi ha coses com mediambientals, sobretot en les renovables. Jo crec que els ajuntaments haurien de tindre molt més pes. Ara el que s'està fent és puntejar-los en el decret del 2019-2021, s'està imposant, i jo crec que les renovables haurien d'arribar a fruit d'un acord, sobretot també tenint en compte els ajuntaments i sobretot que hi hagués això, doncs, que revertís també al territori una part de lo que, dels ingressos que poden generar de tot això, no?